versió salomònica. S'han partit el grup i la meitat està ballant a Benifallet i la meitat està aquí. Per tant, un aplaudiment molt fort per al grup. Aquí ve. Aquí ve. Ells participaran amb el grup de Sofia i la rondalla d'esports de la música en directe. Farem una miqueta de balladores i balladors. S'estan preparant els nens. Vosaltres esteu. Vosaltres estem allà, no? Vosaltres estem allà, no? Mira que teniu, mira que teniu voluntat. Bueno, us ho agraïm molt perquè també mos agrada que vinguésseu aquí a ballar. Com anem de grup, Sergi? Com ho tenim en composició, això? Mira on està marxant. No s'ho mou. Sí. Bé. Ja mos acostem al final de la tarda. Este grup és el que és el penúltim. I després de Tivenys ja vindrà l'actuació forta, diguéssim, la bona, que és el grup de Sant Jaume. Farà el que podrà i el que fa el que pot, doncs, bueno, ja s'ho veu, no? Ara, de moment, veurem a Tivenys, els companys de Tivenys. Que porten una vestimenta molt elegant, com sempre. Oído, Tivenys. Oi. Thank you.
Si perde l'autobus.